L'entitat Manresa Més Comerç ha emès un comunicat en què critica l'obertura de l'hipermercat i altres negocis de la zona dels Trullols durant el passat cap de setmana de la Fira de l'Ascensió i l'Expo Bages. Segons l'entitat, han estat moltes les crítiques que ha rebut per part d'associats i comerciants de Manresa pel fet que, en contra de la llei catalana del comerç, tot i que aquesta està suspesa, aquests establiments van obrir portes aprofitant la proximitat de les atraccions i, d'aquesta manera, generar una doble fira a Manresa, fet que, diuen, va perjudicar tant a l'Expo Bages com a la Fira de l'Ascensió, com al comerç a la ciutat. Des de Manresa Més Comerç recorden que sempre havien proposat instal·lar les atraccions a la zona universitària i al carrer Abat Oliva, tot i que aquest darrer emplaçament es va desestimar per evitar molestar els veïns de la zona de les Bases. Per aquest motiu, ara proposen, com s'havia fet fa molts anys, tallar la zona del Passeig del Riu fins al carrer Francesc Moragues i instal·lar les atraccions en aquesta zona, que es podrien beneficiar dels aparcaments de l'àrea esportiva del Congost i aprofitar l'entrada al centre històric per la zona del jutjat Alfons XII i Muralla de Sant Francesc. Recordem que els propis firaires tampoc els va convèncer gaire el nou emplaçament dels Trullols degut a la meteorologia.